Va, va, que se enfría el caliu. ¡Libre! ¡Libre! Assegurat, eh? Segons el comentari, s'acorda, unit s'acorda, eh? I ara ja, més o manco, ara això ja cada qual ho prepara com vol. Jo ja realment me'n vaig per aquí, però vamos, sí, eh? Aquí ha de fer un... Quan te trobis aquest tipus, realment dona igual. Perquè són en elles i està suelta. Si ho fiques per aquí, vale. Ara, el seu és cercar més o menys per on vols fer el bot, eh? També té l'important. Respetant-nos la vertical de la rueda. Sempre, exacte. Vale? Guai, que... Lente. Ja li puta la nariz, jo me parece que me... Sí, ja està vermella, ja. Ai, que està la bueno, que estoy. Ai, que està la bueno, que estoy. Thank you.
discreción. Espera, que me estoy queriendo únicamente. Au, ve.
cordes. No, el cordino aquest que du... que fa volta per... Ah, per una panya que s'ha fet. Ah. Ui! Hazlo bien, por Dios. Thank you.